Amb els municipis petits, que no es poden permetre uns mitjans de comunicació professionals, les noves tecnologies, de fet, han estat un revulsiu. Perquè, per exemple, en el cas de Cardedeu, l'any 1997 vam crear una llista de correu ciutadana que inicialment estava pensada com a mitjà, com a canal de debat, de discussió entre els veïns. I al llarg dels anys, que ja en fa uns quants, ja en fa més de 15, ha evolucionat també per incorporar, sense perdre aquest caràcter de grup de discussió, per adquirir també tons de mitjà de comunicació, de mitjà d'informació, a través del qual les entitats del poble, Cardedeu és un municipi que en té moltes i és molt actiu en aquest sentit, i fins i tot la parròquia o el mateix ajuntament la fan servir un mitjà, fan servir la llista de correu electrònic com a mitjà per informar amb els veïns, els ciutadans. La parròquia ja des del primer moment va descobrir que li era molt més, que li era molt útil, era molt pràctic poder enviar les exèquies de les defuncions als veïns, gràcies a que de seguida s'hi van incorporar una quantitat significativa de famílies. Vull dir, en aquest moment ja des de fa un temps la llista s'ha estabilitzat amb unes entre 600 i 700 subscripcions, que a mi m'agrada dir que corresponen més a famílies que a persones, perquè en una casa doncs, és relativament poc freqüent que hi hagi més d'un subscriptor. És cert que n'hi ha algunes que tots els membres en són, però també hi ha llocs on només n'hi ha una persona, que és la que informa tots els altres membres. Es continua utilitzant el correu electrònic i jo crec que és bo, jo crec que té un sentit, té una explicació, i és que el correu electrònic és el servei d'internet que és pràcticament universal, o sigui, tothom que disposa d'accés a internet com a mínim disposa de correu electrònic. I a més, té un component de que no has de fer res per rebre la informació o per participar en els debats, per estar al corrent del que passa en els debats, sinó que amb la teva activitat habitual d'obrir el correu electrònic per altres coses, per comunicacions particulars o professionals, ja estàs rebent els debats. En canvi, si tu canalitzes la discussió o el debat o la informació a través de foros o de xarxes socials, has de fer un esforç addicional, que és entrar en aquesta web com a mínim i, en el cas de les xarxes socials, a més, està donat d'alta amb elles. Twitter es va crear a Califòrnia i es va crear en anglès. Poc després es va crear una versió de traducció de Twitter al japonès. I a partir d'aquí Twitter va descobrir que els propis usuaris d'altres idiomes estaven disposats a traduir-li el sistema sense cobrar res. Llavors va obrir la traducció, una traducció que es diu col·laborativa, a una sèrie d'idiomes entre els quals hi havia l'espanyol, el francès, l'italià i l'alemany. Llavors jo vaig dir, si ho tenen aquests idiomes i a Twitter no li costa res perquè ho fan els propis usuaris, per què no ho fem en català? I, bueno, i vaig iniciar una campanya demanant als usuaris catalans de Twitter o catalanoparlants de Twitter que m'ajudessin a reclamar a Twitter el fet de que Twitter ens obrís la possibilitat de traduir. I això va trigar doncs, gairebé 3 anys en produir-se. L'any passat es va produir i Twitter va obrir el seu sistema de traducció al català després d'haver-ho fet a una altra colla d'idiomes entremig, alguns dels quals no tenien tants parlants com els català. Ara ja fa gairebé un any que podem utilitzar Twitter en català als ordinadors, no encara als telèfons mòbils, i hi ha una estimació que diu que de l'ordre d'unes 100.000 persones estan utilitzant la versió catalana de Twitter. Això vol dir que estan fent servir la feina que van fer uns 5.000 voluntaris que han traduït, han agafat el Twitter original en anglès i l'han traduït voluntàriament al català. Twitter en realitat són diverses plataformes, són la web per ordinadors, la web per mòbils i les aplicacions per als diferents sistemes operatius i les pàgines d'ajuda i les pàgines per a empreses. Llavors Twitter va obrint progressivament les traduccions d'aquests altres elements en funció de l'èxit que té el primer que han traduït. Hi ha idiomes que estan traduïts en la seva totalitat i altres idiomes com el català que encara els hi falten peces. I aquestes peces doncs, arribaran en funció de la demanda dels usuaris. Jo no crec que arribem a final d'any sense disposar de Twitter, de l'aplicació oficial de Twitter pels principals sistemes operatius mòbils del mercat. De fet, els usuaris de BlackBerry poden fer servir Twitter en català als seus mòbils des del primer moment perquè la traducció al català no la va fer Twitter, sinó que la va fer BlackBerry. O sigui, BlackBerry considera que perquè tu facis servir una aplicació als seus dispositius en un idioma determinat hi ha d'haver-hi, han d'estar disponibles les aplicacions en aquell idioma. I una de les aplicacions que BlackBerry va traduir pel seu compte al català és Twitter. Llavors falten els Androids, falten els iPhones, falten els Windows Phones. Jo espero que abans de final d'any el tinguem. El que probablement tindrem abans
és la possibilitat d'utilitzar la web de Twitter des de dispositius mòbils, una web reduïda, adaptada a pantalles petites i velocitats més lentes de connexió, que aquesta segurament ja està en fase de traducció.